El passat 3 de desembre, la sala de l'Agrupació Folclòrica de la Vila va acollir un acte amb motiu de la Diada de Sant Andreu, coincidint amb el fi de curs del primer cicle de conferències Molendino Regio 1519. El president de la Reial Acadèmia de les Bones Lletres va tancar el curs en un acte que va comptar amb la participació de Maribel Rodríguez i la poetessa molinenca Diana Curto. La sessió s'inicia amb la projecció del tràiler oficial de l'Home-Gang de Brussel·les, muntatge de la gran representació que es fa cada any a Brussel·les, en la que participen 1.400 persones per commemorar la visita de Carles V, nomenat segons certs investigadors emperador a la nostra vila el 1519. Durant la introducció, Josep Barba va aprofitar per proposar que a Molins de Rei es potenciï el turisme històric. Tot seguit, Salvador Ayala, president de l'Agrupació Folclòrica, va presentar una narració basada en la traducció d'un text antic alemany on es documenta el que va succeir a Molins de Rei durant la Diada de Sant Andreu del 30 de novembre de 1519. Maribel Rodríguez va iniciar el que seria la primera representació teatral de la Diada de Sant Andreu, interpretant el paper d'Hipòlita Ruiz de Liori, la senyora de Molins de Rei l'any 1519, vídua de Lluís de Requesens i Soler. Maribel Rodríguez va narrar el que succeïa a Molins de Rei aquell dia. En el relat es fa referència als discursos que van pronunciar els ambaixadors dels prínceps alemanys per proclamar-lo oficialment rei de romans i emperador electe del Sacre Imperi Romà Germànic i la resposta en representació de l'emperador del seu conseller Mercuri de Catinara. I els secretaris del rei acompanyats de trompetes i banderes, seguits pel rei d'armes vestit amb la sobrevesta o dalmàtica brodada amb les armes de l'emperador, acompanyat per 20 gentils homes amb banderes i estendards de seda. Pere Moles, president de la Reial Acadèmia de les Bones Lletres i catedràtic emèrit d'Història Moderna de la Universitat de Barcelona, va oferir la conferència de tancament de curs sota el títol Estefania de Requesens i Don Juan de Zúñiga, els senyors de Molins de Rei. El senyor de Molins de Rei, Don Juan de Zúñiga, germà del comte de Miranda, seria el comendador de Castella i l'home a qui l'emperador va confiar l'educació del príncep Felip. Per aquesta circumstància, el fill d'Estefania, Lluís de Requesens i Zúñiga, seria educat amb el futur rei de les Espanyes i el príncep Felip tractaria d'abuela a l'àvia del Lluís de Requesens, Hipòlita Ruiz de Liori. Per finalitzar la celebració, la poetessa Diana Curto va recitar el seu poema sobre la Diada de Sant Andreu, datada el 30 de novembre de 1519. Va exhortar el rei amb gran art a fer el de l'ordre camí, que era lluitar en religió, seguir de l'església llum. El rei rebia el toisó, tothom en peu entre llum.